Barca sense rem, ni timó ni vela. La ciutat em pren, la ciutat em deixa. Rutes de la mar, els carrers que tenen. Cales de poc fons i platges serenes. Sé tots els camins, conec les dreceres. Els senyals del temps, els fars que s'encenen. La calma dels ports, plens de llum vermella. Tots els mariners i les marineres. Jo, que ho conec tot, i a mi no em coneixen. Vaig per la ciutat sense gaire pressa. Navego tot sol i en sento la pena. No faig cap senyal ni porto bandera. Estivat només de tel i desesma. Llast de pensaments i cosa bandera. Veig altres vaixells que van a la seva. Quan trobem al port, algú ja els espera. Tots van endavant. Jo vaig endarrere. No arribaré mai a la terra meva? Barca sense rem, ni timó ni vela. La ciutat em pren, la ciutat em deixa.